nit i benvinguts a un nou Carreler Informatiu. Bona nit, Rita. Bona nit, Júlia. Abans de començar, fem un cop d'ull al sumari. Un obrador de Cardedeu s'ha convertit en un referent a Europa a l'hora de produir xocolates i dolços especials per a celíacs i per a persones intolerants als làctics. Tenen encàrrecs a França i Alemanya. Els hem acompanyat mentre preparaven les mones de Pasqua. Cardedeu torna a cantar caramelles 30 anys després d'abandonar la tradició. L'ha recuperat aquest dilluns de Pasqua l'agrupació coral cardedeuenca per celebrar el seu centenari i l'objectiu és que se segueixin cantant els propers anys. No es cantaven caramelles des de principis dels anys 80. Repassem els 40 anys de la companyia de titelles Marduix de Sant Esteve de Palautordera. Recordem amb imatges de Ràdio Televisió Cardedeu la inauguració del seu taller i veurem quin futur els espera a aquests artesans del teatre. El Montseny serà l'escenari aquest cap de setmana d'una nova cursa de muntanya, la Ultra Trail. La prova té l'objectiu de descobrir nous escenaris de la muntanya, com ara l'embassat. Aquests dies les pastisseries han anat de boli per preparar les mones per aquest dilluns de Pasqua. De pastissos n'hi ha per tots els gustos i també per tots els consumidors. Però els celíacs, al·lèrgics, intolerants i vegans no ho tenen tan fàcil. A l'obrador, tot d'una, fan les mones per tots ells. Ous de xocolata negra, xocolata amb llet i xocolata blanca aptes pels al·lèrgics als làctics. Mones artesanals sense gluten, sense ous, sense fruits secs i 100% vegetals. Així és com elaboren els pastissos i altres productes dolços i salats a l'obrador tot d'una. Són els primers a comercialitzar aquest tipus d'aliments a Catalunya, Espanya i fins i tot a França i Alemanya. Realment es necessita un producte així i no existeix. I els que hi ha a nivell industrial utilitzen moltíssims additius, conservants, cosa que nosaltres no en fem servir. Fem un producte com fet a casa. Aquests dies l'obrador funciona a ple rendiment per poder enllestir les mones que els demanen des d'arreu del país. Els pastissos poden ser personalitzats com aquest sàcher. Quan veus un nen de 13 anys que no ha tingut a la vida un pastís perquè té una al·lèrgia a l'ou molt gran i li pots fer aquest pastís, doncs et fa molta il·lusió, no? Amb o sense llet, els pastissers d'aquest establiment de Cardedeu no deixen de banda els clàssics per a les seves mones. Feia més de 30 anys que a Cardedeu no es cantaven caramelles. L'agrupació coral cardedeuenca, que aquest any celebra els 100 anys, ha aprofitat el seu aniversari per recuperar dilluns de Pasqua, una de les tradicions que s'havien perdut al nostre poble, la cantada de caramelles, cançons populars per Pasqua. Aquest dilluns de Pasqua no ha estat un dilluns de mercat qualsevol. Entre les parades, els cantaires de la coral feien sonar cançons populars catalanes. Home, perquè és l'any del centenari, i aquest any del centenari s'han programat tota una sèrie d'actes i d'activitats, i les caramelles van pensar que no podien faltar. Vull dir que la coral i les caramelles van ser una sola cosa al seu començament. La cantada ha començat a l'església i s'han anat desplaçant a diferents places del poble. I l'aigua pels ànecs, que nosaltres no en volem. L'última vegada que es van cantar caramelles a Cardedeu va ser a principis dels 80. Després la tradició es va perdre per falta de cantaires els dies de Setmana Santa. Sí, molts anys, molts anys, molts anys, perquè jo hi era quan es van fer les caramelles els primers anys, però van durar uns 4 o 5 anys fins que la gent se'n va anar a fer vacances de Pasqua. I encara no hi havia low cost. La cantada ha comptat amb tots els elements tradicionals, els ous de Pasqua i el cistellet alçat per recollir donatius. La tradició diu que s'han de destinar a pagar un vermut després de la cantada. L'origen de les caramelles era un, i en l'origen de la coral i els cors de claver durant les caramelles el que es feia era recollir, bàsicament, primer elements per fer un bon berenar i després diners per fer una excursió. No, i de fet, els primers anys que vam cantar caramelles anàvem a algunes cases que ja havíem avisat. Llavors, si estaven a dalt del balcó la gent, posàvem la cucanya aquesta, el pal amb la cistella, i ens posaven coses, i amb això fèiem un vermut, o un berenar, és igual. Sí, però vull dir que en el seu origen la gràcia era poder fer una sortida. Perquè abans... Els caramellaires feien una sortida i després feien un dinar o un àpat amb tot això. Sant Antoni, grans valles hi ha, per a Sant Maurici i tot el poble. L'objectiu de la coral ara és no tornar a deixar escapar aquesta tradició i tornar-la a fer cada any.
surta, que visca l'amor. El dia de baix espero, ai, nineta del meu cor. El turisme és un dels sectors que treu més profit d'aquestes vacances de Setmana Santa. Televisió de Cardedeu ha visitat les instal·lacions d'Aire, un espai d'activitats a l'aire lliure. El seu director comercial ens ha fet un petit balanç de l'ocupació d'aquests dies de festa. Les antigues quadres d'aquesta finca donen la benvinguda als clients que han vingut a passar una estona de lleure a Sant Antoni de Vilamajor. La majoria de la clientela prové de la comarca i el seu entorn, atrets per uns preus baixos i per les ganes de passar-ho bé. Les famílies que han volgut aprofitar els dies de festa per passar-los fora de casa han pogut practicar el tir amb arc o recórrer els circuits d'alçada. En un d'aquests hi ha la tirolina més llarga de la península ibèrica, de 260 metres, d'arbre a arbre natural. Durant aquestes vacances de Setmana Santa, els promotors han vist com augmentaven les visites gràcies també al bon temps. Fa pocs mesos que van arrencar el negoci, però això no els ha impedit omplir les seves instal·lacions per a aquestes dates. L'ocupació que hi ha és alta, és bastant alta. De fet, la setmana passada es van posar en marxa els dos grans parcs d'alçada, i bueno, això ha tingut una repercussió potentíssima i estem molt satisfets de la rebuda que està tenint el tema. El restaurant La Parola també s'ha beneficiat de les vacances i ha omplert el seu menjador. L'establiment ofereix productes de proximitat i una cuina d'alt nivell. Canviem de tema. Les primeres avaluacions ja ho apunten. Introduir els escacs a l'hora de matemàtiques ajuda els alumnes a comprendre-les millor. És el que ha fet l'Escola Les Aigües amb el programa Escacs a l'Escola. La proposta els va arribar del Departament de l'Ensenyament i ja fa 3 anys que l'apliquen. Ara farem un campionat. Mirar, pensar i jugar. Amb aquestes instruccions, els nens i nenes de l'Escola Les Aigües aprenen a jugar escacs i tots els valors que hi ha al darrere d'aquest joc de taula. Mira, pensar i jugar. S'ha d'estar en silenci per deixar concentrar el contrincant. Saludem el company de joc i comença la partida. Fa 3 anys que els alumnes d'aquesta escola dediquen entre 1 i 2 hores a la setmana al projecte Escacs a l'Escola, una iniciativa de la Universitat de Lleida i de Girona i la Federació Catalana d'Escacs. El que fem bàsicament no és jugar escacs només, sinó que és a partir de les tècniques dels escacs millorar amb tècniques d'aprenentatge, amb conceptes matemàtiques, com és l'espai, com és la lògica, i sobretot amb el que és la reflexió abans de l'actuació. És a dir, els nens i nenes amb les activitats, ells pensen les estratègies que han de fer i després les executen, les actuen. Un cop al mes, el professor i federat Josep Serra forma un grup de mestres al centre perquè puguin aplicar els escacs a la classe de matemàtiques. La proposta agrada a mestres i alumnes. Els nens estan motivats i cada vegada hi ha més professors que s'interessen pel curs de formació. Pel que fa als resultats, caldrà esperar, tot i que les primeres avaluacions apunten que el programa és molt positiu per l'aprenentatge de la matèria. És aviat per veure resultats educatius. El que sí que estem veient és veure motivació i veure que hi ha uns aprenentatges cap als escacs. En aquests moments, el programa arriba a les aules de primer, segon i tercer de primària. L'objectiu de l'escola és que tots els alumnes d'educació primària en puguin gaudir. Us expliquem ara el cas d'una noia de Cardedeu, l'Helena Mas, que ha fet un treball de recerca sobre el cant. El taller Ginebró, on ell estudia, va acollir el petit concert que va oferir en la seva exposició oral. De ben segur no us deixarà indiferents. Well, I've heard there was a secret chord that David played and it pleased the Lord. But you don't really care for music, do ya? Well, it goes like this, the fourth, the fifth, minor, four, major, lift, the baffled king composing all hallelujah. El meu pare és músic. I sempre canto amb ell, però perquè ell és músic, jo canto, llavors ens entenem, no? Però és lògic. Per mi el cant és, podríem dir una mica, la meva via d'esbarjo, no? De dir, aquí estoy, vull oblidar-me de tots els meus problemes, vaig a fer-ho cantant. Hopelessly devoted to you. Que
¿Qué volia demostrar amb el treball? Jo, doncs, simplement una única cosa, que és la veu és un instrument musical més. Nosaltres tenim totes les característiques pròpies que té un instrument musical. Cada òrgan del nostre cos, val, està, és comparable amb un instrument més. O sigui, tu, si agafes una guitarra, per exemple, i agafes la nostra veu, val, tot aquest mecanisme, doncs si el comparem, val, doncs pots veure que realment, per exemple, el que seria el màstil de la guitarra, doncs tu veus la nostra laringe. És com les cordes de la guitarra, les cordes vocals, saps? I després doncs veus que aconsegueixen el mateix fi, saps? Aquest, el so. De cara al meu futur, jo tinc molt clar que no deixaré la música, perquè això és, o sigui, és algo que m'omple molt. Entro a musicologia, és el que m'agradaria fer, m'encaro aquí, i continuaré amb el grau professional de música. Fa una mica de por, no t'ho negaré, fa por perquè penso, hòstia, el món de la música, que on te m'estic posant, saps? Però sí, no ho deixaré, i sí que jo abans pensava, deia, bo, Elena, tingues algú allà que no tinguin relació a la música per agafar-te algo, però és que realment miro tot el que hi ha, tot l'àmbit, i és que no m'agrada res. Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best for you. Don't forget me, I'll beg, I'll remember you say. Sometimes it lasts love, but sometimes seguim parlant de música perquè fa dos diumenges els alumnes de l'escola Viu la Música van fer l'audició de final de trimestre. Al concert hi van participar uns 90 alumnes i el centre cultural va quedar petit per la gran afluència de públic que hi va assistir per escoltar-los. A més, en aquesta ocasió va debutar el cor Mares i Pares que s'ha constituït en aquest trimestre. La propera audició que oferiran els alumnes de Viu la Música serà la de final de curs el 21 de juny. L'acte es farà a l'aire lliure perquè hi assisteixi tothom que ho vulgui, de manera gratuïta. El grup eivissenc Projecte Mut ha presentat el seu repertori de cançons a la sala El Petit Tarambana, al restaurant. S'hi han pogut sentir cançons als seus quatre treballs, com per exemple En la nit artificial o No t'estim. Guitarra, ukelele, energia i vitalitat. Amb aquests ingredients i el single del seu darrer treball, Projecte Mut convidava tothom que hi havia al Tarambana a gaudir del seu concert. Minuts més tard començaven a cuinar el que seria el seu espectacle amb cançons com No donis il·lusions al meu cor, Insomni o A la muntanya, del seu darrer treball, Ido. Ido és una paraula que ve a ser i, com i doncs, o llavors, una cosa així, aleshores, més o menys, i convida una reflexió, no? Que quan tu escoltes el disc o alguna de les cançons, pues, la paraula que et quedi d'alguna manera és aquesta pregunta exclamació, no? Que és Ido, que es pot ballar, et fa pensar. A banda de presentar el seu darrer disc, Antoni i en David també van musicar temes de treballs anteriors com Col·lecció de satèl·lits, Corda i poal i Poètica. Dissabte, els eivissencs van aconseguir transmetre el seu caràcter proper i omplir el Petit Tarambana amb gent de totes les edats que van interactuar amb ells durant tota la nit. El grup es caracteritza per convertir poemes, que a priori tenen un ritme tranquil, en cançons que passen pel folk o pel pop. A més, han participat també en grans projectes com la Marató de TV3 i han estat nominats als Premis d'Enderroc i el disc català de l'any de Ràdio Nacional. Aquest dissabte a la tarda, el Circ Cric ha inaugurat el seu 6è festival. La carpa ha quedat plena de famílies preparades per gaudir d'una bona estona amb la música d'artistes reconeguts com Albert Pla, Joan Garriga o Quimi Portet, entre d'altres. El festival se celebrarà el 4 d'abril, el 19 de juliol, i comptarà amb els espectacles estrella com el guanyador del Premi Circòlica 2014 a millor espectacle de circ en carpa. Va molt sostingut.
flors. No fa falta fusta per fer una fusta. El fet de, poder estar doncs, en un entorn així tan especial dona la possibilitat que la gent quan ven aquí tingui una altra, no sé com dir-ho, però et diria la porositat de lectura. I la sensació de venir aquí sempre és una festa pel sol fet de tocar en un lloc tan especial. Perquè... És molt bonic, això és una bombolla on s'atura el temps i... No ens movem de Sant Esteve de Palautordera perquè la Joana Clusellas i en Jordi Pujol porten gairebé 40 anys fent espectacles de titelles. La seva aventura va començar poc després de la mort de Franco i des de llavors han rodat per escenaris de Catalunya, Espanya i alguns països d'Europa. Mica en mica Marduix ha anat forjant una gran companyia de titelles amb nombrosos espectacles a l'esquena. Amb el so i la llum dels petards, Marduix inaugurava el seu taller a Sant Esteve de Palautordera el 3 de desembre de 1990. Després de 25 anys, aquest espai ha vist néixer nombrosos espectacles de titelles, alguns com el Don Lluïso i el Mariner de Sant Pau, amb un llarg recorregut. Però el taller va donar una seu al projecte que la Joana Clusellas i en Jordi Pujol feia temps que portaven entre mans. Marduix va néixer el 1976, pocs mesos després de la mort de Franco. La dictadura havia enterrat la cultura al nostre país, però la mort del general va donar un gir de 180 graus a la situació. Tot va esclatar, però és que no era tot, era tothom. Eren els ajuntaments, es reivindicaven escoles, carrers, places públiques, lavabos, biblioteques, centres culturals, tot això passava. El Franco va morir el novembre i nosaltres el primer espectacle el vam fer a finals de març, però vam començar a preparar-ho tot al gener, per dir-ho d'alguna manera. No? Vull dir que va ser com pum, allò que s'acaba i flor, i s'obren les portes i finestres, i entra tota la claror i tot el sol del món. Van treure la pols a la cultura tradicional catalana i d'aquesta manera van contribuir a fer-la popular. La literatura del nostre país també va passar per les escenes dels titelles de Marduix, el Canigó de mossèn Cinto Verdaguer, Tirant lo blanc de Joanot Martorell o Primera història d'Ester de Salvador Espriu. La cosa tradicional, les coses que en aquell moment estaven malmeses, veníem d'una època molt bèstia, políticament, etc. I vam començar a furgar amb les coses d'arrel tradicional, diguem-ne. I aquí vam furgar i vam començar el que són doncs, faules, contes, cançons, dites, etc. I d'aquí va començar, i ens en vam adonar d'una cosa que és important per tot el món, que és que d'allà on ets hi ha unes arrels i hi ha unes coses que són ancestrals i que són molt antigues i que val la pena fer, simplement fer-los esment. I aquí doncs van començar a sortir els primers espectacles. Marduix també va representar les obres del pintor Joan Miró i la pintura en directe de Joan Minguell. Els darrers espectacles es basen en la poesia de Joana Raspall o de Miquel Martí i Pol. De les mans de la Joana neixen els titelles que pugen als escenaris. En Jordi s'encarrega d'idear les escenes i els guions. Per exemple, el Canigó, que és una cosa que passa l'any 1000, em vaig empapar de romànic i mirar llibres i llibres i llibres, i tots els titelles i tot el material té un aire romànic. El Tirant lo blanc és més tardà, més cap al gòtic, doncs les robes eren sedes, eren princeses i lluentons i així. Com que cada cosa busco la manera d'adaptar-ho en el moment històric en què nosaltres creiem que o que realment passa, o que nosaltres ho situem en un moment. I llavors tot té un aire. Sí, quan fèiem un espectacle de qui sigui del Verdaguer, anaves a veure la gent que s'estimava el Verdaguer. I deia, escolta, vull fer això d'aquesta manera, què et sembla? I et donaven més pistes, o com fem, vam fer l'Espriu també. I després, gent com ara, amb comedians que hem fet moltíssimes coses junts, com el Jaume Arnella, que hem fet moltíssimes coses junts, amb el Pau Riba ens hem tornat a veure, amb quantitat de gent que ens ha ajudat i nosaltres ens hem ajudat amb ells. Vull dir que hi ha hagut... La Joana i jo no hem estat sols. Jo diria que gairebé mai, diguem-ne. Sempre hem estat al costat d'algú que ens ha donat pistes sobre allò que volíem fer, perquè nosaltres no en sabíem prou.
Aviat farà 40 anys que donen vida a personetes de cartró i guix i que deixen una empremta per on despleguen la taula que sosté les seves històries. Han recorregut part del territori català, espanyol i també s'han deixat veure en diferents països europeus. En aquest moment, sincerament, agafem les coses amb molta més calma. No tenim cap pressa ni cap... No ens apreta res, en aquest sentit. I ens apreta la cosa nostra íntima, més creativa, fem coses... A vegades fem coses perquè sí, diguem, no? I hem fet doncs, espectacles sense cobrar diners, hem fet coses que ens han interessat, que ens han seduït, i on hi podem posar, diguem, el nostre... el que hem après, sí. I estem molt tranquils i em sembla, no, Joana? Som... Molt feliços. Sí, Déu-n'hi-do. I com que n'hem passat de tots colors, per això no pensem que això sigui tot camí de roses, el cabell fantàstic, i les titelles i la furgoneta, s'ha passat de totes, de tots els colors, com tothom. Però ara, en aquest moment, és un moment molt dolç. Molt dolç, molt tranquil, i ens ho passem bé. No saben qui prendrà el relleu del seu projecte, però tampoc els sap greu que Marduix no tingui continuïtat. Asseguren que les coses comencen i s'acaben, i el més important, diuen, el pòsit ja està fet. Fa dues setmanes que la companyia Si fa no fa teatre va estrenar l'obra Glups, un musical que de Goll de Gom no feia des de 1983. Hem recollit aquestes imatges i hem fet una entrevista en profunditat a la directora del Si fa no fa teatre i a una de les seves actrius. Si fa no fa teatre és una companyia de teatre aficionat que va néixer, crec que va ser l'any 2006, i des d'aleshores vam començar amb un curs d'un any i mig, si no recordo, de formació teatral amb Pere Ferran, i llavors hem anat fent diversos projectes, diferents obres. I amb Glups va ser una obra que em va marcar molt quan era jove. Vaig començar amb Glups a endinsar-me en el món teatral, a estudiar coses de teatre, etc., perquè em va frapar, em va encantar, em va al·lucinar. Restes de la nit, professionals del fracàs. Han perdut l'últim tren, ja no volen viatjar. Les escenes que es fan, a part de ser independents, ser fragments, etc., són molt bones, perquè és una extracció de vinyetes de còmics del Gerard Lossier, i de Goll de Gom va fer per mi una meravella, va fer una meravella. I aleshores les músiques que va composar, les cançons que va compondre en Joan Vives, la veritat és que són precioses, estan super ben travades, són rodonetes. I això que jo tenia el meu respecte, perquè pensava, hòstia, això és una mica... Ho tinc molt al cap, però pot estar bastant antiquat, no? I no. Jo crec que tu més aviat deu saber de Suïssa, que és allà on heu portat els quartos que ens heu fotut amb les preferents. Mira, no ens emprenyeu, que us tanquem la barraca, ho fotem al carrer i a passar gana. A Glups hi ha aquest punt de connexió de dir-nos, ei, que tots som uns mísers humans. Tots fem el que podem, sobreviure, anar tirant. Però a ningú no li importa qui ets ni què fas. I esclar, quin remei, jo he d'anar fent clubs, mossegar-me els llavis i apretar els punys i empassar-m'ho tot. Glups, glups. Glups és un caramelet pels actors i és un caramelet per nosaltres i també una dificultat el fet de cantar, ballar i interpretar. I tots, tot i que els homes, diguem-ne, són els que porten el pes de l'obra, fem diversos personatges. O sigui, no és que facis un personatge, sinó que fas diversos. Aleshores, doncs, bueno, una mica cada personatge l'hem treballat així, no? Des de la memorització del text, a la creació del personatge, que fas com una biografia del personatge, crees una vida del personatge que la gent no ho veu, però que a tu et serveix per imaginar com és aquest personatge, quina era la seva vida, quins pares tenia, en què treballa, si té germans, està casat, com vesteix, quin color de cabell té, com camina, com respira, bueno,
totes aquestes coses, que és crear un personatge. Aleshores, sí que és veritat que hi ha molta feina a fer a casa. L'escenografia, hem tingut el gran privilegi, no ho hem parat de dir-ho, perquè ens estaríem eternament agraint l'ajut i la dedicació dels castells. Els castells ens han ajudat, primer per una banda, quan jo em vaig apropar al Josep per demanar-li, primer ja em van oferir que si volíem podíem utilitzar el cartell que justament ells van fer el 1983 com una de les propostes que oferien a Degoll de Gom. O sigui, poder ballar bé és una mica com el text. T'has d'aprendre tan bé la coreografia que te la puguis oblidar, igual que el text, per poder interpretar. Vull dir que és un repte, però ens ho passem molt bé. I sobretot, copiat, ja ho saben vostès, d'una gran, gran companyia, Degoll de Gom. Moltes gràcies. Han recuperat alguna altra obra, però Iglús, ostres, jo no ho entenc, que és una obra molt bona. I el que sí que pensava, doncs, precisament això és un motiu per tornar a recuperar-la, perquè no s'ha recuperat i perquè crec que és tan bona, que cal conèixer-la. Qui no la coneix, doncs és això, és un clàssic del teatre català i del principi del gènere musical aquí. Ja podeu anar a dormir, això s'ha acabat. I les nostres historietes s'han esfumat. I pel preu de les entrades ja ve prou jorrades. Aquesta nit ja som rics. Adéu i bona nit, papa, adéu i bona nit. Que estem cansats, suats, faltats, tirats, fotuts, cruixits. Dimarts passat, el Centre Cultural va tenir lloc una nova conferència de l'Aula de Cultura. En aquesta ocasió, el convidat va ser Antoni Vall, un reconegut crític de cinema que ens va analitzar l'actual situació d'aquest sector al nostre país. En aquesta nova edició de l'Aula de Cultura ens va visitar Antoni Vall Carsunque, professor del Departament de Mitjans de Comunicació i Cultura de la UAB, ens va parlar sobre els hàbits de consum que tenim i de la relació dels espectadors amb el cinema. La xerrada va basar-se en respondre a una sèrie de reflexions sobre el cinema interactuant amb el públic assistent. Una de les qüestions, el tancament de les sales de cinema al nostre país. El que passa és que, clar, el cinema com a espectacle, com a art, seguirà. Tot sembla indicar que seguirà, no? Per tant, el cinema s'ha de seguir consumint. El que passa és que el que està en qüestió són les sales de cinema, i les sales de cinema s'ha d'aconseguir, perquè segueixin existint, doncs que hi hagi una revalorització del fet d'anar al cinema, no? És conegut que el 21% d'IVA cultural és un dels factors que afecten negativament el consum de les propostes culturals, i el professor ens va donar la seva opinió. Cultura val diners, o sigui que té un preu. Per tant, i això és el que s'ha vengut perdent, no? I només falten, diguéssim, només falta que la cultura hi hagi més càrrega impositiva a sobre perquè acabar de desencoratjar la gent. Per acabar, el crític de cinema va parlar sobre les noves formes de consum que ofereixen portals webs coneguts com Video on Demand, és a dir, pagar pel visionat des de casa. Des del seu punt de vista, una bona alternativa al visionat il·legal, que no perjudica ni treu valor al producte cultural. Dissabte que ve, el Parc Natural del Montseny es disputarà la Ultra Montseny, una cursa de gairebé 89 quilòmetres i 2.900 metres de desnivell acumulat. La prova computarà el campionat de Copa d'Espanya d'Ultres de la Federació Espanyola d'Esports de Muntanya i Escalada. Fa 3 anys que hi anaven al darrere i enguany ho han fet possible. La Ultra Montseny ja és una realitat. El recorregut de gairebé 89 quilòmetres fa la volta sencera al massís de nord a sud. La prova arrenca i acaba a Sant Esteve de Palautordera i els corredors es trobaran amb vistes com aquestes quan passin pel pantà de Vallmanya, pocs metres després d'haver donat el tret de sortida. Per la seva extensió, la Ultra aglutina diferents entitats del territori.
cada entitat s'encarrega de portar a la seva zona, perquè són els que millor coneixen el territori, els que millor saben quin camí és preferible passar, si per aquest o per l'altre. Les inscripcions es tanquen als 400 corredors, tots ells vinguts d'arreu de la península, perquè és una de les tres curses que compten per la Copa d'Espanya d'Ultra de la Federació Espanyola. La Ultra pren part del recorregut de la Sitja del Llop i de la Marató del Montseny, però l'objectiu és anar més enllà dels cims més concorreguts del parc. El Montseny tothom el coneix, tothom coneix el Turó, tothom coneix les Agudes, el Matagalls. Llavors, una miqueta la idea és descomprimir una miqueta aquestes zones i donar a conèixer doncs, els pobles, no? Que tenim pobles molt macos en el massís, i que la gent pugui fer doncs, una volta en diversos dies fent el recorregut de la Ultra. L'any que ve es vol ampliar la distància fent passar el circuit per poblacions com Arbúcies i Riells, incloent així la zona de Girona del Parc Natural del Montseny a la cursa. Abans d'acabar l'edició d'aquest informatiu, fem un cop d'ull a les notícies més destacades d'aquesta setmana. Un obrador de Cardedeu s'ha convertit en un referent a Europa a l'hora de produir xocolates i dolços especials per a celíacs i per a persones intolerants als làctics. Tenen encàrrecs a França i Alemanya. Els hem acompanyat mentre preparaven les mones de Pasqua. Cardedeu torna a cantar caramelles 30 anys després d'abandonar la tradició. L'ha recuperat aquest dilluns de Pasqua l'agrupació coral cardedeuenca per celebrar el seu centenari i l'objectiu és que se segueixin cantant els propers anys. No es cantaven caramelles des de principis dels anys 80. Repassem els 40 anys de la companyia de titelles Marduix de Sant Esteve de Palautordera. Recordem amb imatges de Ràdio Televisió Cardedeu la inauguració del seu taller i veurem quin futur els espera a aquests artesans del teatre. El Montseny serà l'escenari aquest cap de setmana d'una nova cursa de muntanya, la Ultra Trail. La prova té l'objectiu de descobrir nous escenaris de la muntanya, com ara l'embassament de Vallmanya. Ara sí, nosaltres posem punt i final a l'informatiu d'avui. Us deixem a continuació amb un nou Batalletes sobre la Serreta. Bona nit. Bona nit.